Soc en Anoyello, vinc a Molins de Rei. Fa un any jugo a aquest esport a Bòquia. Entreno cada divendres a Bòquia, a Cat de Sant Cugat, a Boxa Team. Hi ha anat 2 campionats. Un ha quedat 5è d'Espanya i l'altre últim d'Espanya. A primer, a últim, a segon 5è. Hem madurat molt. A Bòquia hi ha 4 nivells. BC1, BC2, BC3 i BC4. Jo estic a BC5. A BC5 sóc l'únic de Catalunya, jo. Perquè ha anat un campionat d'Espanya i ha dit jo sóc un BC5. A BC3 juguen en canaleta. A BC1, BC2, BC3 i BC5 juguem a mà. És una petanca en cadira de rodes. I hi ha 5 mamelles i 5 blaves i una blanca. Jo sempre començo tirant la blanca a cantó meu. I després, perquè poso més difícil a contrincant, poso més difícil. Perquè si tiro al seu cantó, tindria molt fàcil. Jo tindria més complicat. És una mica l'estratègia. Cal pensar molt, penso molt i cal pensar molt, això. És un joc de pensar i aprendre molt. És aprendre moltes coses.